retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. A ulls del món, les carlotes sempre han sigut de color taronja, menys així a la Comunitat Valenciana. El nostre patrimoni agroalimentari ens permet tindre varietats tan singulars com la que presentem avui, la carlota morada. En realitat, no parlem d'una nova varietat. Les primeres carlotes que es van cultivar a l'any 3000 abans de Crist, tenien aquest color morat per fora i blanc per dins. Fermín Salcedo ens explica, a principis de la tardor, l'evolució que ha tingut el seu cultiu de carlotes d'enguany. La carlota s'ha de sembrar final de l'estiu, ja quan comença un poquet a refrescar, perquè en altes temperatures no germina bé, entonces ja tens que anar a la segona quincena d'agost per aquí isca bé. Sol tindre uns 90 dies 80-90 dies de cicle i fins inclús més, fins inclús en ple hivern te'n pots anar a 120 dies de cicle. Resulta molt curiós el seu creixement, al veure com xicotetes carlotes morades van inundant la terra de molt de color. El cultiu va ser exportat pels musulmans a tot el món i allí es va generalitzar, però sempre sent recollit als mesos més freds. Es tracta, per tant, d'una arrel molt pareguda a la varietat comercial i que es cultiva durant el final de l'estiu i es cull a l'hivern, descansant a la primavera i els mesos més calorosos de l'any.